Estem al magazín de Ràdio Sant Feliu. És moment de parlar de noves tecnologies i ho fem, com sempre, amb el Carles Roca, senior manager a Seidor Open Trends. El tenim aquí als estudis. Molt bon dia, Carles, què tal? Molt bé, bon dia a tothom. Pluja? Doncs sí, afortunadament no hem hagut de venir en barca des de casa meva, perquè ahir, si el programa ho haguéssim fet ahir, potser sí. T'ho anava a dir, això perquè és avui, arriba a ser ahir i si no és en barca no sé com haguessis arribat. Bueno, jo estava teletreballant en aquell moment i bueno, hi ha hagut un moment que a casa meva el jardí ja era directament un llac, o sigui, és espectacular. Afortunadament, també. Sí, també és veritat, perquè ho estàvem desitjant i al final, allò que diuen que no plou a gust de tothom, doncs mira, ahir va ploure, agradés o no agradés a tothom? Moltíssim, afortunadament. A veure si això es veu reflectit als pantans. No? Doncs sí. Es van generar moltes notícies al voltant d'aquest aiguat. Espero que cap d'elles fos fake news, bàsicament perquè va coincidir amb l'anunci del president Pedro Sánchez, no? De que no dimitia, sinó que seguia al capdavant de l'executiu. Per tant, les fake news jo crec que van voltar més aviat el... Home, jo m'atreviria a fer un titular. Jo és que és curiós, però des que el Puigdemont va avisar que ell es presentava a les eleccions, ha començat a ploure, eh? No sé si... Tu vas més enllà, ja. Això sí que seria una bona fake news, no? Però, a veure, si algú li dona alguna mena de credibilitat, doncs igual es pot fabricar, eh? Vull dir, no, jo no dic que no. Qui sap? Jo crec que ja es pot fabricar qualsevol cosa. Avui, precisament, estem parlant d'això perquè avui parlarem de fake news, sobretot de com podem detectar-les i com poder prevenir-les, que ja és prou complicat. Doncs sí, és un tema, la veritat és que bastant complicat, cada vegada ho és més. I crec que preocupa bastant a la ciutadania, no? No només per aquests fets últimament que han passat en relació al president del govern, que bueno, no sabem si està en el camí de les fake news o no, però, o de la difamació o de la realitat, no? O sigui, però el fet de que ja es comunica amb una determinada línia uns determinats continguts o accions o coses, doncs ja et genera molta incomoditat, no? Perquè a mi, com tothom, jo suposo que quan tu llegeixes una informació i no saps si és veritat o no, a part de tenir aquesta sensació de que perds el temps, doncs t'enfades, no? Home, és que parteixes de la base que quan llegeixes una informació no tens per què pensar que t'estan enganyant. Evidentment, sempre hi ha interessos al darrere, però tant com mentir-te... Sí. Doncs, la veritat és que aquí està el tema, no? I, de fet, molta gent pensa que això, doncs, bueno, a mi no m'enganya, no? Perquè jo soc superllest i tal, i estic sembla que ningú se'n lliura, eh? No se'n lliura ningú, no? I a més és que, de fet, hi ha estadístiques. Jo, si voleu, si voleu fer, ara podríem fer una porra a veure si sabeu o saps quin és el país del món que més notícies falses n'ha consumit. Doncs mira, normalment a Espanya acostuma a estar a la cua de moltes coses, però no sé per què, jo crec que si no estem al capdavant, devem estar en els primers 5 llocs del rànquing, potser. Doncs, doncs molt bé, pràcticament. No, mira, el país... No entrem en els 5 primers? Ara, bueno, segons l'última estadística que he tret d'un proveïdor homologat que es diu Estatista, o sigui, aquesta puc certificar que la dada a priori és certa perquè ells viuen de vendre estadístiques. Però, mira, Filipines és el país on hi ha més percentatge de població que ha consumit notícies falses. És a dir, és on enganyen més, eh? És on enganyen més, és 89%, o sigui, gairebé un 90%. O sigui, és a dir, 9 de cada 10 persones han consumit notícies falses, no? A Espanya, estic comptant 1, 2, 3, 4, 5, 6... el vuitè país, ojo, 71% de la població ha consumit notícies falses. No difereix gaire del primer lloc, eh? Quin percentatge? No. Clar, fins a arribar a Dinamarca, que està al 42%, igualment totes les xifres són bestials. Vull dir, això és un problema d'ordre mundial, no? Sí, a mi que sigui un 40% ja em sembla exagerat. Sí. És a dir, que imagina't si doblem. I una altra cosa, trobo que també és molt forta, que una cosa és que tu estiguis exposat a consumir notícies falses, però el fotut és que te les creguis, no? O que prenguis una decisió en funció d'això que has llegit, no? Exacte. Doncs, una altra dada, doncs el 14% dels espanyols són capaços de detectar les notícies falses. El 14 són capaços, és a dir, que la resta són incapaços de... Som incapaços de fer-ho. I aquest 14 menteix, ho saps, no? Sí. Però diu que mentre que el 40%
no és, no li és fàcil identificar notícies falses o distorsionades. Doncs, bueno, això ja et diu una mica per on van els tiros, o sigui, és un problema. Doncs, i això són dades de l'Eurobaròmetre de la Unió Europea. Uh-huh. I també, en teoria, font fidedigna, no? O sigui, ja no és l'opinió d'algú. Doncs, bueno, vivim, és un problema bastant, bastant gros, no? Doncs sí. Parlàvem de la premsa com el quart poder. Jo crec que ara, amb el tema de les fake news, vaja, és una arma de guerra total, eh? Ho és, ho és. O sigui, però jo crec que això, pel que he anat documentant-me, tampoc és una cosa exclusiva de la nostra, de l'època en què vivim, no? Uh-huh. La notícia falsa, o sigui, s'ha gestionat sempre, històricament, amb un determinat interès, no? Però bueno, o falsa o esbiaixada, no? Perquè a vegades la realitat pot ser interpretada de moltes maneres diferents. Uh-huh. El que potser ara canvia és que és el fet que hi hagi les xarxes socials, no? Perquè fan un fenomen de, com de càmera d'eco de les notícies falses. I això passa, no perquè tinguin un interès particular en que això sigui així, sinó passa perquè nosaltres, com a persona, tendim a donar-li més significància a aquelles notícies o aquella informació que reafirma els nostres propis creences prèvies, no? És a dir, ho poso un exemple molt fàcil. Jo l'altre dia rebo una notícia, o estic llegint una notícia, que parla sobre una senyora que estava en un supermercat, si mires aquesta senyora, va intentar parlar amb algú en català i el de seguretat li va dir que no la tindrien en català i la van fer fora, no sé què. Mm-hmm. Bueno, clar, si un ve de la creença, potser, és una hipòtesi que faig, ara, més de... Home, que la llengua catalana està en perill d'extinció, per d'alguna manera, o que té moltes dificultats, qualsevol notícia que tu reps d'aquest àmbit, pensaràs o tendiràs a pensar que hi ha un atac contra la llengua catalana. I llavors, encara que dintre la notícia acabés dient que més o menys la senyora semblava que tenia un brot psicòtic, que estava allà enmig de la botiga i que la va liar, ningú li feia cas, i que va venir el noi de seguretat i com va poder la va aturar... Vaja, que la llengua era el de menys. La llengua era el de menys. Doncs igual, només llegeixes un tros o directament, si aquesta informació no te la porten dintre la notícia, bueno, llavors hi ha un tema que és de desbiaixar la informació. No, és que això a internet, sobretot, amb el clickbait, no? Exacte. El titular fàcil, entrem i diem, però escolta, però què m'estàs venint? Si no m'estaves dient res de tot això? Clar, correcte. De fet, aquesta és una de les recomanacions que també es fan, no? O sigui, del tema de no caure amb el clickbait, perquè és un recurs fàcil que s'utilitza periodísticament, doncs, per captar l'atenció, no? D'una determinada notícia. Clar, què passa? Que si nosaltres llavors fem un retweet d'aquesta notícia o la republiquem a dintre del Facebook o seguim un procediment d'aquesta via o l'entrem a comentar, fem la bola grossa, l'algoritme automàticament identifica que allò té interès i el comença a mostrar a moltes més persones. Per tant, s'augmenta molt la bola. És a dir, i això també són dades. O sigui, les notícies falses corren molt més ràpid que les notícies de veritat per aquesta raó. Clar. Val? O sigui, no perquè hi hagi una maquinària darrere només per fer o per enganyar tota la població mundial. No, és perquè les xarxes socials funcionen en base a captar la teva atenció. I saben que aquest tipus de coses... Ells no, a priori... Bueno, ara sí que poden saber si són falses o no, però a priori, si et semblen de veritat, no tenen una intenció directa més que que hi hagi més consum de la notícia. I aquesta és una de les raons per les quals les fake news doncs, circulen més, no? Llavors, Carles, com ens colen les notícies falses? Jo ara deia això dels titulars, per exemple, titulars cridaners, que fan que cliquis en aquella notícia i després, quan entres, ells ja tenen una visita més en aquesta... en aquesta pàgina web, però en canvi tu et quedes decebut perquè no té res a veure amb el titular. O el titular era massa cridaner com per la xorrada que al final doncs, t'acaben explicant. Bueno, a veure, és que aprofundint en aquest tema de reafirmar les nostres creences, també tenim un altre tema que és les nostres ignoràncies. I això poder no estar tan prou estudiat de manera tan profunda. Però bé, es posa un exemple claríssim. Aquest tema de les chemtrails, no? Que diuen no, és que ens estan fumigant. Bueno, a veure, si tu sapiguessis que un motor a reacció pel fenomen mateix de la combustió genera una condensació de tota la quantitat d'aire que passa per dintre, allò quan s'expulsa cap a fora és vapor d'aigua. Vale? Però clar,
si tu, i jo no sóc físic, però si jo hagués d'explicar això tècnicament, hauria de tenir certs coneixements de física, que no els tinc. Llavors, què més és fàcil? Pensar que sí. Que, clar, jo veig una cosa i sé que els avions fumiguen, doncs penso que el que estan tirant allà és fumigança perquè no ens plogui, no? I més si t'ho estan dient. I ho veus a tot arreu. I més, però, clar, això és que es reafirma a la teva ignorància. I el que està claríssim és que costa molt més esforç tenir un coneixement mitjanament qualificat sobre qualsevol matèria que no pas opinar de tot a la primera sense tenir ni idea, no? Clar. I aquest podria ser un exemple, però en temes mèdics, que tothom opina de tot, doncs també és un altre camp, no? Perquè es feu una idea, hi ha dades de quan es va fer els dies aquells de la pandèmia, es van publicar més de 600.000 notícies o continguts falsos, això a Espanya només, sí, sí. En relació amb el tema del coronavirus. I vacunes, no? Vacunes i etcètera. Que és evident que totes les vacunes tenen riscos, però d'aquí a directament dir que ens estaven posant un xip als extraterrestres i no sé què, doncs és que resulta... A veure, ara resulta còmic, no? Però, però hi havia una paranoia... Hi havia una paranoia generalitzada. Considerable. Sí, sí. No, i a més, amb els temes mèdics, més que perillós, no? De vegades hi ha titulars que t'anuncien cures a malalties i després aprofundeixes en la notícia i realment és una recerca que s'està fent, que només s'ha fet amb ratolins, que encara s'ha de provar amb humans, però el titular dona moltes falses esperances, exacte. No? Exacte. Recordo que va haver una d'una investigadora que havia trobat un mecanisme per ajuntar les vèrtebres de gent que havia tingut lesions, no? Medulars. I clar, s'havia fet l'estudi amb ratolins, havia sigut factible, bueno, hi havia gent que estava venent directament la idea de que, bueno, que ja s'havia solucionat aquest problema, no? En plan, escolta'm, ara ràpidament vaig jo a que em solucionin a l'hospital perquè això ja està en marxa, no? I sí, aquí sempre podem pensar que hi ha un interès periodístic perquè la publicitat viu i els mitjans, molts d'ells, els privats, viuen també de la publicitat. I aquí hi ha un factor que, clar, a treure el tràfic, atreus la gent també que consumeix l'anunci que pugui haver insertat a la notícia. O sigui, hi ha una mica conflicte d'interessos, no? Carles, què són els vots? Doncs els vots també... Els vots en ve alta, eh? Els vots en ve baixa és el que estan buscant alguns partits ja. Sí. Que estem en plena campanya. Bueno, doncs mira, precisament hi ha un ús dels vots per buscar vots. Ah, veus? Sí. Això els americans són uns cracs amb aquests temes. Mira, els vots... són petits programes que el que generen són o publicacions que no tenen per què ser falses, sinó simplement poden ser retuits, no? O poden ser refregits de notícies que verdaderament existeixen, però busquen, d'alguna forma, com tenen un contingut que sembla interessant, que tu cliquis allà dintre, no? Llavors, per exemple, si fas una campanya política... Això es va veure molt als Estats Units, que va haver-hi força polèmica amb aquesta qüestió. Fas una campanya política. Es van generar molts vots, que eren com maquinetes que van publicant, per amplificar o donar-li likes als comentaris que feia un determinat polític. Vale? I això dona vidilla, perquè quan més like, més clics té, més gent o més exposen aquest contingut, el que dèiem abans, no? Clar, més visible. És més visible. I també te'ls posen al rànquing abans i perquè tu entres a participar, no? Llavors... i això també, si està més en una línia de comentaris que afavoreixen el candidat, doncs també poden influir el teu vot com a tal, no? Pues sí, mira, això que estan comentant del Joe Biden o de Fulanito o del Trump, pues a mi em sembla més interessant, vale? Doncs els vots van molt per aquesta línia. Alguns són vots que fins i tot no són màquines, sinó que són persones pagades, és a dir, gent que fa el rol com de community manager i els veus allà a vegades ficats darrere d'una determinada línia de publicacions que veus que estan condicionades o motivades per afavorir o un determinat polític o una determinada línia de pensament, que no directament lliga amb aquell polític, però sí amb unes persones. I el fet de que tu participis amb aquells comentaris fa que quedi una dada teva, que després et fa més susceptible de que t'enviïn la publicitat o la propaganda política d'un determinat partit polític, de manera directa o indirecta. Llavors, els vots formen part de tot això, no? També a vegades amb intencionalitat clara, s'ha vist, amb algun conflicte polític, no? Se sap que
determinats països de l'est van patir interferències a nivell de publicacions generades per un altre govern d'un país teòricament, entre cometes, enemic, ¿vale? Perquè a veure, enemic, si no hi ha guerra, no hi ha enemic, però si diguéssim que han enfrontat a tu per qüestions comercials, i aquests vots tractaven d'interferir amb les eleccions. ¿Vale? I a vegades també hi ha una fake news al voltant d'això, que és dir, no, és que com hi ha hagut vots de determinat país o de determinats serveis secrets que han intervingut a dintre del teu país, és perquè hi havia un pacte entre fulano i mangano perquè això fos així. Doncs no té per què, perquè els interessos de determinats països superen els d'un ajuntament o una zona o una regió. Vale? Simplement doncs busquen desestabilització amb el marc poder de la Unió Europea o del marc d'Estats Units o de les relacions entre Xina i els Estats Units. D'acord? Però bueno, o sigui, això forma part també avui en dia de la, de la política més de, no sé, m'atreviria a dir de, no sé, de la fontaneria, no? Que, allò del Watergate, no? Sí. En fi, doncs això és un Watergate una mica modern, per dir-ho d'una altra forma, no? Carles, llavors, en tot aquest guirigall d'informació, o hauríem de dir de desinformació, com ens podem sortir? És a dir... Bueno, aquí hi ha com tres vies, no? Perquè, o sigui, hem d'acotar-ho a tres nivells, no? Un seria el nivell com país o administració, no? Un altre seria a nivell, jo tinc una empresa, vale? I em genera una fake news, són coses diferents, i l'altra cosa és a nivell d'usuari. I aquí, a nivell d'usuari, diferenciaríem si tu ets un usuari molt digital, un usuari poc digital. Mira, jo sí que hagués de començar pel final, no? Que és el final. Abans m'he trobat a la meva tia Júlia i a una amiga, també a la Mercè, al carrer, i dic, mira, no us puc... Em pregunten, de què vas a parlar avui? De fake news. Dic, bueno, ara no em puc parar que arribo tard a la ràdio, però mira, ja us contesto des de la ràdio, amb la primera posició. Ja tenim dues oients fidels. Dues oients fidels. Sí, sí. Jo crec que el primer tema a nivell individual és si pots pagar la subscripció d'un diari en condicions, paga la subscripció d'un diari en condicions, perquè estaràs molt menys exposat a totes aquestes notícies que van sortint de manera proactiva al mòbil i, o les que tu de manera natural acabes buscant, no? Això per començar. Perquè jo crec que quan els periodistes cobren un sou per fer de periodistes, és bastant més improbable que el contingut acabi sent un contingut subvencionat, pagat o esbiaixat. ¿Vale? A veure, el periodista evidentment també es pot equivocar i els diaris tenen línies editorials, estem d'acord, però a priori hi ha menys probabilitats. Això és una. ¿Vale? L'altra és que en cas de dubte puguis comprovar-ho. Llavors, hi ha diferents eines, de més complicades a menys complicades, però, per exemple, jo abans he utilitzat una que hi ha aquí de Google que permet fer una comprovació ràpida si una notícia és falsa o no. I mira, he posat això dels chemtrails directament i es diu el Fact Check Explorer, és de Google, vull dir que... I li poses directament la paraula chemtrails i, bueno, va comentant-te tot el que surt aquí. I, per exemple, et diu, en relació a la notícia publicada amb aquest mitjà, es veu una fotografia d'un chemtrail, o sigui, es veu el núvol i tot això, diu, aquesta foto directament és falsa. ¿Vale? Ja t'ho diu, perquè no és d'aquest fet, és una fotografia antiga de no sé quin dia, i a més està trucada perquè el gruix de la línia que surt expulsada per l'avió no correspon. Vull dir, i això està fet amb intel·ligència artificial, ¿vale? Vull dir que ja n'hi ha un mecanisme d'analitzar ja només l'origen de les fonts, sinó el contingut intrínsec que hi ha dintre, no? I això, doncs, verdaderament està molt bé. En cas de dubte, aquí ja pots tenir... Hi ha mecanismes per, si tens dubtes, comprovar l'autoria. Evidentment, hi ha mitjans molt més tradicionals. Sí. Aquest article aquí l'ha escrit, aquest senyor o aquesta senyora habitualment ja veig que surt en trifulques relacionades amb això. Ja sí, és una font fiable, no? Hi ha determinats periodistes que sempre estan ficats amb aquests merders, no? I si directament ja no posa ni el nom de qui l'escrit, o sigui, ja comença a sospitar, no? O sigui, això ja és més d'anar per casa, no? En fi, això són els mitjans, doncs, fàcils, no? Si tu ets una empresa,
Doncs a part d'aquest del fact-checking, doncs hi ha eines com Tinai, el Whois, les eines d'aquestes de verificació que dèiem de Google. Uh-huh. I sobretot hi ha coses que són més aviat de sentit comú, no? També uh-huh. el que dèiem, no? De controlar el context, no deixar-se portar per les emocions, aquesta és una altra, no? Perquè a vegades tu veus una notícia, el que comentàvem abans de la senyora, que pegaron en el, uh-huh. en el tal supermercado. Bueno, la teva reacció immediata és, ostres, pues muy mal, muy mal, uh-huh. no? Dic, bueno, muy mal, vamos a leernos un poco más la noticia, no? I el que dèiem abans també del tema del clickbait, això superfonamental. Això, uh-huh. entre petita empresa i particular, seria el més avançat. I uh-huh. per a empreses, això que comentàvem, de ja fer servir algunes eines per verificar el contingut i sobretot el que es diu de tu, no? Perquè al final el que pot haver-hi és un interès de desinformació. Clar, si la teva companyia és més gran, les accions a emprendre són diferents, no? Llavors, exemple, fa uns anys jo recordo que hi havia un supermercat que el criticaven molt pel fet de com contractava o deixava de contactar personal si pagava molt uh-huh. o pagava poc. Bueno, hi ha una manera que és anticipar-se. Si tu creus que estàs criticat per aquest fet o creus que els teus productes com a supermercat són discutits perquè si la teva marca blanca és bona, no és bona, bla, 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 doncs fes campanyes de comunicació proactiva. Uh-huh. ¿vale? A veure, després intenta complir amb la veritat, no? Perquè si les teves hamburgueses doncs, engreixen, doncs, no sé, intenta fer que tinguin menys greix, potser, no? Clar. Vull dir, i llavors intenta complir una mica, no només amb la normativa, que això és uh-huh. de sentit comú, sinó també amb el que preocupa la població. Però anticipa't i comunica-ho, no? Uh-huh. Llavors això és un dels camps, no? I això seria una mica el tema de la comunicació proactiva, no? Uh-huh. L'altre és no molt important, i això també ho vaig viure fa uns anys amb un cas particular que em va tocar mirar a prop, és no caure a respondre immediatament a les mentides notícia. Uh-huh. ¿vale? Perquè encara que sigui falsa, ¿vale? Ja el problema és que quan entres a la discussió li estàs donant visibilitat al que l'ha creat. Que, de fet, és precisament el que es pretén moltes uh-huh. vegades. Per tant, jo recordo una vegada amb una empresa que vaig treballar, amb Martí Marent, que era el nostre advocat, em va dir, sobretot, no contestis i no facis cap nota de premsa. Uh-huh. Estigueu-vos quiets, no? Uh-huh. I era veritat, o sigui, sí, que, sí. I va resultar efectiu, no? Llavors, no sempre s'ha de reaccionar de manera immediata uh-huh. a una notícia falsa, no? Uh-huh. Perquè la resposta genera el dubte moltes vegades, no? I bueno, i si era veritat o era parcialment veritat, i per què ha dit això i de quina manera la gent busca... Clar. Saps? No, jo crec uh-huh. que no s'ha de caure. Llavors s'ha de deixar passar un temps prudencial i bueno, si després, evidentment, resulta que era veritat, bueno, el pla de comunicació és una. I si era falsa, doncs ja veurem. Uh-huh. A lo millor es desmenteix o passa desapercebut perquè a la gent no li interessa, no? Uh-huh. Que al cap i a la fi és molt millor això, no? Doncs la veritat és que sí. Uh-huh. Carles, no tenim més temps ja. Si vols, seguim parlant un altre dia de fake news, perquè... No, jo l'únic que us diria que també, com sempre parlem d'intel·ligència artificial, sí. dir-vos que aquí hi ha un camp molt interessant d'investigació uh-huh. de la intel·ligència artificial, que és la intel·ligència artificial explicable i que, afortunadament, ens ajudarà també a combatre tot aquest tipus de, uh-huh. d'informacions, no? Inclús els mitjans de comunicació, que som també molt responsables en verificar uh-huh. les seves fonts, que aquesta és una altra que no hem sí. dit abans, que potser uh-huh. sí que també és superimportant, no? Apel·lar a la responsabilitat del periodista a l'hora de divulgar la informació i que comprovi si les seves fonts uh-huh. són fidedignes o no, no? Sí, sí. Doncs en seguirem parlant, I tant. Perquè amb això de la intel·ligència artificial tenim un llarg camí per recórrer. Carles Roca, senior manager a Sidor Open Trends, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Fins aviat. Adéu.